Les reaccions químiques involucren trencaments d'enllaços en els compostos que formen nous elements producte de la reacció. Aquests processos són molt ràpids i per poder-los veure necessitem il·luminar les molècules que reaccionen ràpidament a una velocitat molt inferior al segon. Les tècniques habituals que es fan servir són els raigs X o les ressonàncies magnètiques, que permeten fotografiar les reaccions i entendre els passos que fan els químics en el seu procés de canvi. Yo de pequeña no quería ser Marie Curie. Yo soy científica gracias a que he tenido fantásticos mentores a lo largo de mi carrera que me han formado y me han hecho llegar donde he llegado. Mònica Pérez Temprano és la química més jove amb el seu propi grup de recerca. Lidera el laboratori que porta el seu nom a l'Institut Català d'Investigació Química. De vegades els científics no saben per què una reacció química no funciona i esbrinar-ne el motiu és el primer pas per posar-hi remei. Fotografiar les reaccions químiques en cada pas del seu procés permet entendre com es desenvolupa la reacció. Partimos de A, llegamos a C y nosotros lo que queremos es saber cómo vamos de A a C para saber B, entonces hacemos fotos, vamos haciendo como fotos de nuestra reacción para saber lo que ocurre en cada instante, porque de esta forma pensamos que podemos hacer las reacciones más eficientes, más rápidas, más selectivas. De la mateixa manera que els raigs X fan una fotografia dels ossos, també podem fer fotografies de les molècules. Científiques com la Mònica utilitzen la química fotogràfica per estudiar compostos que siguin més sostenibles per al medi ambient. Nosotros lo que estamos intentando hacer es química sostenible. Para ello intentamos usar metales baratos, reactivos como metano, CO2. O sea, nuestro objetivo en los próximos años es intentar buscar reactividades de moléculas que ahora mismo son desperdicios porque son moléculas inertes que no podemos utilizar. Nuestra idea es ir hacia ese tipo de química sostenible usando materias primas mucho, mucho más baratas. En els pròxims 5 anys, i gràcies a la fotografia química, es podrien començar a veure els primers resultats, però encara s'ha d'avançar en les tècniques que s'utilitzen per aconseguir les imatges. El problema es que nuestras reacciones son muy inestables, tenemos que trabajar a temperaturas muy, muy bajas. Trabajamos en atmósfera inerte, eso significa que no podemos trabajar al aire o con oxígeno, tenemos que trabajar con nitrógeno o con argón. No es una química fácil.